És freqüent que alguns creients, o diguem-li cristians a la seva manera, ens diguin: crec en Jesús, però no crec en l'Església. És una d'aquestes afirmacions generalistes que sempre són incorrectes perquè traslladen al tot el que només és propi d'una part. I quan les demanam per què, ens responen de forma casuística, posant exemples de conductes irregulars de capellans, misses avorrides, la parafernàlia del Vaticà, la moral estricta, excessiu dogmatisme i manca de democràcia en l'Església, etc, etc. És a dir, el que es critica i descalifica és l'element humà de l'Església. És com si no es cregués en la justícia perquè hi ha jutges corruptes, que n'hi ha, ni es cregués en la medicina perquè hi ha metges negligents, que n'hi ha, ni volguessin passar per les administracions públiques perquè hi ha funcionaris incomplidors. La pregunta és aquesta: l'Església és pedra d'escàndol? També la pregunta és generalista i seríem injust si contestàssim amb una resposta també generalista. En l'Església passa el mateix que en totes les institucions humanes, que alguns dels seus membres pateixen les mateixes debilitats i tenen els mateixos defectes que la resta dels éssers humans, i exigim als seus membres, que són de carn i os, la mateixa perfecció que el model que segueixen, que és el mateix Jesús. Les mancances dels seguidors de Jesús mai poden afectar el model ni tampoc el seu missatge, que és una paradoxa. Poques vegades es qüestiona. El que passa és que la nostra fe és tan feble que els arbres no es deixen veure el bosc, i el mal exemple d'un cristià, i més si és prevere o bisbe, és motiu més que suficient perquè la fe s'engronsi i ho fem servir per allunyar-nos de l'Església. Però tal volta això no sia més que una excusa de mal pagador per fugir del compliment dels nostres deures com a cristians, perquè tots sabem, al marge de les debilitats, la immensa tasca positiva de l'Església. Així començam avui el programa religiós Sal i Llum. A l'església de Sa Coma es reuniren laics, preveres i religiosos de l'arxiprestat de Llevant per celebrar la cloenda d'aquest curs. Després d'escoltar informacions sobre les activitats de Càritas, del curs bíblic seguit a la parròquia de Crist Rei, de les reunions dels laics representant de les parròquies i dels grups prematrimonials de Manacor i Artà, es va fer una taula redona sobre pastorals juvenil i vocacional en la intervenció de la delegada del bisbat, Joana Carmany, i del rector del seminari menor, Antoni Vedell. En primer lloc, intervengué Joana Carmany responguent a la pregunta: què podem fer per acostar Jesús dels joves? Per tant, què és el que mos cal? Mos cal un estil nou. Mos cal una mirada nova. Començar a veure-ho amb uns altres ulls. I està en un moment allà on els experts anomenen pastoral de primer anunci de Jesús. És a dir, en certa manera, suplim buits. Suplim el buit de que la família ja no és transmissora, de que l'escola tampoc, i són buits que per ventura no mos pertoquen, però són buits que no els podem obviar, perquè són allà, són presents. No? Per tant, dins d'aquest marc de referència, jo hi ha un parell de coses que m'assemblen molt importants. La primera, els joves s'han de sentir protagonistes del seu procés d'evangelització. Vosaltres sabeu que els joves d'avui no volen ni rotllos, ni teoria, sinó tot el contrari. Poder-ho experimentar, poder-ho tocar, poder-ho passar per la seva vivència personal.
Per tant, cal partir de la realitat del jove. El jove, el fet de ser jove, vol dir estar en procés de creixement personal. Per tant, hem de partir del jove concret, de la realitat que viu, de les seves necessitats, respectar els seus ritmes. No tot jove pot donar el mateix en el mateix moment. Potenciar el diàleg personal, la trobada de tu a tu, l'encontre de cop a cop. Alhora, els qui feim feina dins d'aquesta tasca, no mos queda més remei que ser grans coneixedors de la realitat juvenil actual. Saber quines són les motivacions, les característiques del jove d'avui. Per què? Perquè tenim un paper molt important, tenim una tasca molt important. Podem desvetllar en el jove una actitud oberta, una actitud crítica i una actitud compromesa, en l'Església però també en el món. Una altra cosa, un element molt important, és el grup. Vol tot saber que, bueno, que quan despertes en els amics, a les pandilles, a la colla, en els companys, el grup se fa un entorn molt, un element molt important. Molt de pares amb fills adolescents t'ho diuen, compten coses als amics que no les me compten a jo, evidentment. Per què? Perquè és el seu, perquè és el moment del grup, és el moment de l'amistat. Per tant, hem de procurar que el grup, o que el grup sigui, o és el lloc d'acollida, el lloc de creixement, és el lloc d'experiència, és el lloc d'evidència. Per tant, hem de crear grups càlids, grups de diàleg, d'experiència, de pregària, de descobrir Déu, grups de compromís també. Partir de la realitat de jove no vol dir estar sotmesos a les seves necessitats, que també les hem de tenir en compte, com he dit abans. Però no mos poden quedar aquí. És a dir, estar atents a les seves necessitats no mos ha de fer perdre de vista el nostre objectiu. Quin és el nostre objectiu? Jesús. Que Jesús sigui el centre d'aquest grup, que sigui el centre de la nostra relació amb ells. El per què de la trobada quotidiana. Jesús, els cristians, els agents de pastoral juvenil, és la resposta en el desig d'espiritualitat que té el jove. Una dimensió que té totalment oblidada i jo fins i tot diria desconeguda. La dimensió espiritual no se treballa en lloc, ni a la família, ni a l'escola, ni a l'entorn de la barriada, ni a l'entorn dels amics, no se'n parla, s'obvia, se dona com per inexistent. Però aquesta necessitat és, i nosaltres, en certa manera, l'hem de cobrir. És un d'aquests grans buits que nosaltres hem de cobrir. És la resposta en aquest desig d'espiritualitat i de la manca de sentit. Quant de joves no coneixem o han conegut que no troben sentit a res, perquè van tastat en el fons tot. Per tant, aquí hi ha una bona tasca a haver de fer. No? Abans parlava del grup, lo important que és el grup per ells, per elles. Els cristians tenim un grup, el grup per excel·lència, que és l'Església. Per tant, cal que els joves recuperin o sentin o se sentin part d'aquesta Església. Hem d'ajudar-los a estimar-la, malgrat les seves imperfeccions, malgrat les seves errades, malgrat la seva bona tasca que a vegades no compleix. No? Els joves s'han de sentir corresponsables i constructors d'una església acollidora, d'una església de comunió, evangelitzadora, coherent, lliure. Tot això ells el desitgen més que ningú, però també qui no ho desitja d'aquí de nosaltres, no? Que l'església sigui coherent, lliure, compromesa, etc. I per això, perdó, per això cal que mos ho prenguem en sèrio, cal seriositat, cal no fer feina de qualsevol manera, sinó cal fixar-nos objectius, elaborar plans, programacions, projectes, tot el que faci falta per anar complint l'objectiu primordial que és acostar Jesús a un jove, que és evangelitzar.
Nosaltres, des de la Delegació de Pastoral Juvenil, és el que intentem, però clar, no un nivell particular, que és el que vosaltres feis, que és el que fan les parròquies, que és... Això és un mòbil. Ah. No, però és molt simpàtic. La quotidianitat és de les parròquies, dels grups. La nostra tasca, evidentment, és diocesana. Per tant, la nostra resposta també és diocesana i pretén també arribar a tots els altres nivells en forma de servei i en forma d'ajuda. Nosaltres, el nostre punt de partida és un projecte que vàrem elaborar ja fa molt d'anys, que és el projecte obert Joves d'Església, un projecte de pastoral juvenil que precisament pretén una mica tot això que vos he contat, no? Que els joves siguin els protagonistes, que els agents siguin els acompanyants, i que posa a l'abast de tota la diòcesi doncs una sèrie d'activitats, serveis, recursos i estructures que facin possible doncs, que aquesta evangelització sigui de cada vegada més real. D'entrada, el primer que hem procurat sempre és posar la gent en contacte. És a dir, procurar que tots els que ens sentim seguidors de Jesús i dins d'aquesta tasca de pastoral juvenil estiguin en relació, estiguin coneixedors del que fan els uns i els altres, de trobar-se, no? També de crear els espais i els serveis de formació i animació pertinents per tal de que ens sentíem animats i formats per fer aquesta tasca. Que siguem una projecció real des de pastoral juvenil, una projecció real dins el món i dins l'Església, no? I activitats també que fan molt referència a que en aquesta trobada personal amb Jesús, en aquesta relació de tu a tu, diria jo, amb Jesús, no? Com funcionam? Bueno, funcionam, tenim, bueno, moltes d'activitats, tenim, vull dir, també bastant de serveis. Jo no nomenaré un parell que jo m'assemblen vitals, que les sabíeu, que les conegueu i que les empreu també. Bé, primer de tot, jo destacaria que la delegació de pastoral juvenil, sense la comissió executiva, aquest equip de la delegació, que som, bueno, jo som la delegada, però després hi ha Maria Gastelbé, que és el conciliari, i un equip de 5 joves que fan molt bona feina i que, en certa manera, són els que fan possible que arribem una mica per tot, no? Des d'aquesta comissió executiva, des de fa un parell d'anys, me'l van plantejar el següent. També hem de dir que les visites pastorals de Don Teodor mos hi varen ajudar molt, no? I varen veure que el nivell diocesà havia d'anar acompanyat de la tasca que fan o que se fa a dins cada parròquia, a dins cada moviment, a dins cada grup, etc. I una plataforma que en aquell moment s'impulsava molt des d'una nova organització diocesana varen ser els arxiprestats. Vosaltres ho coneixeu, no? Vosaltres, com tots els altres arxiprestats, era unes parròquies, després vareu passar a les altres, a ser unes altres, etc. Per tant, la nostra tasca va ser començar a crear i ajudar a crear el que anomenem ara equips de pastoral juvenil, però a nivell de xiprestat. No n'hi ha per tot, encara estan fent feina per amb aquest objectiu, però sí que n'hi ha molts que ja estan funcionant. I que gràcies a aquests equips poden dir que hi ha els xiprestats a nivell de pastoral juvenil que estan ben atesos. Això què vol dir? Que estan ben atesos depenent de la marxa que encara duim, que és una cosa molt jove, que és una cosa que està començant, que és una cosa que, bueno, que encara queda molt de camí per fer. En el vostre xiprestat de fa un parell d'anys que funciona i jo ara m'agradaria que en Pep o en Àngel doncs vos expliquessin un poc el que hem fet, sobretot en guany, no? Que jo crec que hi ha hagut una activitat molt innovadora, molt estrella, que se cerqui molt d'altres xiprestats copiaran. I que, bueno, que crec que estaria bé que la sentíssiu, que era un poble que quedarà en el vostre xiprest que vos informarien, no? Jo després continuaré el rotllo, però ara, un dels dos aquí, a explicar el que hem fet en guany. A continuació, el rector de la parròquia de Sant Pau de Manacor, Josep Adrover, va contar l'experiència que havien viscut amb joves d'aquesta comarca passant un vespre de marxa a les Sitges de Sant Llorenç. Fa uns anys me'n van donar compte de que realment el problema de la situació juvenil ens afecta a tots
I que cada parròquia, els que se'n cuiden dels joves, tenen un problema, no saben com arribar als joves, perquè això és una cosa que tothom la constata. I varen crear un grup coordinat per en Santi, que és un dels membres de la comissió executiva, aquesta que ha parlat ella, i en Santi és molt constant, és una persona, és un jove d'Inca, però que té molta forma, sap engrescar, sap animar la gent. Me van reunir uns quants i anem reflexionant. La veritat és que en si, el nostre grup, és una feina molt guapa, perquè, no sé, han sabut trobar la forma de que no moren desanimats quan seran dels joves, tot el contrari. Surten idees, escoltem projectes i programes d'un poste de salta, que sempre surten ganes d'aplicar-ho a tu i fer coses. I enguany hem volgut també fer una activitat conjunta, cada any la fem qualcuna, per enguany també, i algú li ha sortit la idea d'aprofitar. Els joves, quantes que realment disfruten com a grup, tal com deia la Joana, i s'ha pensat que realment li agrada molt sortir vespres, sortir de marxa. Bueno, això sempre és arriscat, perquè nosaltres no pretenien fer una marxa més, això ja, els joves disfruten molt més els seus amics i els seus rodals, com el Carreró i altres llocs, però vam voler fer qualsevol cosa que, aprofitant que els joves els vespres els agrada molt, pues, que hi és festa, hi és marxa, però també hi és anunci, hi és celebració, hi és trobada, i ho vam fer. La veritat és que hi va haver molts de joves, de moltes paràquies de llocs de ser prestat, ja no sé quants eren, però n'hi havia bastants. No sé, no vam arribar tant. Vam començar el vespre, les 9 del vespre, i vam acabar de matí sobre anar. I va ser una vetllada llarga. Vam anar a les Sitges de Sant Llorenç, i clar, bé, llavors, cara a cara, hi vam haver d'anar improvisant segons la marxa, perquè segons els joves, segons que cada cosa que teníem programada s'allargàs més o no s'allargàs més, però, vamos, molt d'ells van aguantar tota la nit, i va haver fins i tot un grup de gent jove d'aquí, per Sant Llorenç i per Manacol, que voluntàriament vam tocar, ficàvem un poc més de vetllada, vam fer una celebració, vam fer una sèrie de jocs, i alguns, entre els nosaltres, no me van colgar, vam estar amb els joves, perquè això també va ser bo i interessant. Bueno, va ser una experiència que vam voler fer, té prou i comptes, com tot. Pintura va ser més fàcil fer-ho més de marxa que no celebratiu, perquè més hora que era, per remor arrasar a les dures de la nit, també tenia algunes dificultats, però home, vam estar contents d'haver-ho fet. I l'any que ve, no sabem amb què vos sorprendrem, però segur que en qualsevol cosa nova farem. Gràcies. Antoni Vedell, de la Delegació de Pastoral Vocacional del Bisbat de Mallorca, va intervenir a continuació amb una interessant exposició del plantejament que tots ens haurien de fer de tant en tant. Què vol el senyor de mi? Salut a tots els que m'estan veient. Mireu, però jo, primer de tot, una sorpresa, perquè com sempre m'havia presentat, pensava que seria poca gent i, bueno, i la taula redona pensava que seria un cercle i parlaríem i tal i qual, no? I resulta que, bueno, bé. Jo vos diré quatre cosetes, no massa, i després lo interessant és el diàleg, no? Però primer vull fer una aclaració, i és que, clar, això de pastoral vocacional, quan parlant de vocacions i pastoral vocacional, clar, de tot d'una, identificar amb vocacions en capellans i religioses, i pareix que la missió de la pastoral vocacional és això, no? Cercar capellans i religioses i religiosos. I no només és això, no? Mireu, fa uns anys no feia falta pastoral vocacional perquè vivíem un clima tan religiós que, bueno, vivíem en una atmosfera, una cultura tan religiosa que, bueno, fàcilment molta gent trobava la seva vocació i, de fet, també hi havia seminaristes i religiosos i tal i qual. Després se va fer necessària la pastoral vocacional. I fa uns anys, des d'any 90, la pastoral vocacional se va prendre consciència una miqueta, a nivell general, que això de vocacions no és una qüestió específica, ni se tracta d'anar a reclutar ningú, ni a pescar ningú,
sinó que se tracta de que tots els cristians, no? I per tant especialment l'Iglesia té la missió d'ajudar els joves a que cada jove, cada lota, cada nin, cada nina, descobresqui què vol el Senyor de mi. I aquesta és la gran tasca de la pastoral vocacional, recordar a l'Iglesia, per tant jo vos ho recordaré i vos ho record i vos animaré, que la nostra tasca és ajudar en els joves, els nins, les nines i les lotes, a que se posin sèriament davant del Senyor i li demanin què vols de mi. Bueno, això tan guapo i tan interessant, vosaltres me podríeu dir, ai, i resulta que el problema és que no tenen clar el referent de Déu. I aquí està la cosa. El que deien a Joan, acostar la gent a Jesús, és la nostra tasca i Jesús ja cridarà. Mireu, la pastoral vocacional és la pastoral de la confiança. Això d'entrada. És la pastoral de la confiança. Confiança en Déu i confiança en la persona. Què vol dir això? No és una cosa piadosa, això de fiar-se de Déu, eh? És una cosa sèria. Mos hi fiem o no mos hi fiem? Després hi ha una altra cosa. La pastoral vocacional, i per tant, és la pastoral de tots, eh? O sigui, la pastoral vocacional, el que hem de fer, el gran servei que l'Iglesia pot fer als joves és mostrar-los a Jesús i és ajudar-los a que facin de la seva vida qualque cosa important. Això és el gran servei que podran fer. Que agafin la seva vida en sèrio i que l'agafin des de Jesús. Això és vocacional. I que la facin des de Jesús. Què vol Jesús de mi? El que vol Jesús de mi coincidirà en el meu projecte de felicitat. Però, fixeu-vos, no se tracta d'una orientació vocacional com fan a vegades a segons quines escoles, de gabinet d'orientació. Què vols fer en la vida? És que vol el Senyor, eh? El Senyor, no? Bueno, ara vol dir com se pot menjar això, no sé. Bueno, la personal de la confiança. I després una altra cosa, la personal de la confiança en la gent, en sots joves. Mireu, la vida teva i meva, la vida de cada un de nosaltres, val molt, eh? No us ho creiem, no és vera que val molt. La vida de qualsevol jove, de qualsevol olot, de qualsevol nen, val molt. Molt. I això és el que és aquesta vida que hem d'ajudar. Però és molt sèria. És molt sèria. I mireu, la gran frase que m'ho ha fet molt de mal en joventut ha estat, és que són joves, és que són nins, és que, bueno, això els pares ho diuen, ah, però, clar, és un adolescent, sí, l'hem de cuir, hem de patir d'ell i l'hem d'entendre, però no, és a dir, això no vol dir que ho hagin de permetre tot, no? La vida és sèria, i el millor que podem fer en els jovenets i jovenetes has fet-los entendre això. La vida és sèria, super. I és una, sempre. Però una, què fas de la vida? I això ho entenen, eh? Perquè, mireu, poden tenir etapes i se'ls ha de tolerar que tinguin etapes de tal i qual, no? Però presto tard, una persona, millor, ojalà prest que tard, se fa preguntes. I diu, bueno, jo de què vaig? Aposta a dir més prest que tard, no? I se fa preguntes. I se fa preguntes a vegades des de sa vida, a vegades des dels tocs, perquè per molts jovenets que siguin tenen tocs, tocs vol dir situacions complicades que no entenen ni que han d'enfrontar. I és aquí on els han d'ajudar, també, a que fa la seva vida en sèrio. Dic més prest que tard, perquè això de que són joves i tal i qual, ara resulta que la joventut s'ha allargat fins als 30 anys. I això és una mentida. Això és una mentida. I això ho hem de desmuntar, però és així, eh? El món és així. Fins als 25 anys... I això s'encarrega la televisió per vendre-nos. Però no és vera, eh? No és vera. 25 anys ja podran ser pares de família. I una persona que pot tenir un nin no és un nin, eh? I la naturalesa s'encarrega de dir-nos-ho, perquè després, ah, és que tal, és que tal. La vida és sèria, no juguem. I jo crec que això és el gran missatge que els hem de transmetre, des de, ja veureu, des de quin talant. Però això va en sèrio.
Això va en sèrio. I jo crec que és el gran servei que podem fer. Tio. Pepito, Pepita. La vida va en sèrio. Què fas de la teva vida? Bueno, jo penso que això és el que... Això no, no ho ha de fer ni un equip de seminari ni un equip de pastoral vocacional. Això ho hem de fer tots, eh? Això ho hem de fer tots. Ho hem de fer tots. Bé, jo sempre dic una cosa, no? I és que ningú pot conduir cotxos si no sap conduir la seva vida, eh? Això ho dic per lo més pes que tard. Donar-me el carnet en els 16 anys. Tada, venga, la moto i venga... Això és així, funciona així, venga el cotxe. Però bueno, és que un pot conduir un cotxe si no sap conduir la seva vida? És que és molt sèria, la vida. Ho dic perquè prenguen consciència d'això, no? La vida és sèria. I això és el que els hem de transmetre. I no diguem més, és que són joves, és que tal. Sí, són joves i faran borrades i faran... I això, molt bé. Però això, molt bé no vol dir bé, i del molt bé. Ja està, no? Segur que els passa a molts de pares que tenen por. Tenen por. Això és el problema número un dels pares, de molts de pares, eh? Afortunadament no, no tots. Tenen por. I clar, i per por que el meu fill me fugi, no, no li dic les coses clares, i és que tal, és que... Digui-li les coses clares, perquè és la teva responsabilitat, eh? Bueno, des de quin... Què tenim nosaltres? Nosaltres no tenim massa coses, no? Mos lamentant constantment, i era la pregunta, el que deia en Pep, i és vera, no? Com enganxam els joves, com connectam? Això és la gran pregunta. Com connectam? Clar, no tenim els recursos que tenen segon qui, no? Com la televisió i tal i qual, no? No tenim aquests recursos, és vera. Per altra part, tenim un problema, i és que estan prou desorientats, perquè al món hi ha moltes coses que fascinen. I clar, nosaltres ens els nostres recursos, tal i qual, no? Però nosaltres tenim molt, eh? Tenim molt. I ara vos diré què tenim. Primer de tot, tenim a Déu. I això no és una frase piadosa. Tenim a Déu, eh? Senyores, això és important, eh? I això mos ho hem de creure. Després, per altra part, tots els que som aquí, si som, som cristians, som seguidors de Jesús, som agents de pastoral, bueno, lo primer de tot és que la nostra vida ha de fer ganes de ser imitada. La nostra vida ha de tenir qualitat. Ara que se xerra tant de qualitat, programes de qualitat, aquestes empreses fan programes de qualitat, nosaltres hem de tenir una vida de qualitat. Hem de fer ganes d'imitar. Per tant, el primer recurs és la meva vida. L'he de cuidar. Ha de fer ganes de viure-se com jo. Perquè hem de ser models. Si volem educar, si volem acostar a Jesús en els joves, primer de tot hem de ser models. Models. Per tant, el primer que tenim és la nostra vida. Si la nostra vida sabe a mucho, no? És a dir, si la nostra vida és autenticitat, això és el gran recurs. Perquè hem de ser models. Després hi ha una altra cosa. Tenim un altre model que és Jesús. És un model fascinant. Fascinant. Mireu, una pregunta que jo faig a vegades a l'escola, en els joves del Montón, perquè són, és una escola diocesana, de l'Iglésia, però hi ha joves de la barriada, i com que tots estan obligats a fer religió, resulta que no són els descuits que trien religió, sinó que són tots, que obligatòriament són una classe de religió. Bé, i jo, una cosa que els dic és, què feim en el sofriment? Això és una pregunta que se fan. Com ho va afrontar Jesús? Jesús és un model per afrontar el sofriment, per afrontar l'alegria i per afrontar la vida. Tenim un model fascinant. Després hi ha una altra cosa que tenim a favor, i és que el món va despistat. I això es torna a esperar que molt juguen contra. És que tothom va despistat. Basta veure un poc com va el partit polític, no? Despistat, tal i qual, no? Bueno, i això va a favor nostre, eh? Perquè la gent cerca persones que la seva vida tingui sentit. Maldament el botellón i tal i qual, no? Bé, el que sigui, eh? I jo a vegades dic, qui és la gent important en la vida? I diuen, el d'Operación Triunfo. Això és la gent important. Quan tu tens un problema, vas en Bustamante o en Bisbal o no sé què. No,
Per tant, és important, eh? La gent important és la gent que a tu, la teva vida, li importes. Això és el que nosaltres hem de fer. Estimar a la gent que tenim davant, estimar els nostres joves i fer-los entendre, no amb paraules, sinó de cop a cop, de tu a tu, com deia Joana, que mos importen. Quedaran al·lucinats per Bustamante i que, i per Brad Pitt, ara que fa d'Aquiles i tal i qual, i que, però després, quan tinguin un problema, no aniran a Aquiles, aniran a tu, que la teva vida té sentit i la seva t'importa. I trobo que no tenim poca, no tenim poca. Després, una altra coseta, no? És a dir, hem de ser testimonis de lo que som. I això és la gran eina de pastoral vocacional i de pastoral, sé que sigui, ser testimonis de lo que som i de lo que som. Qui som? Som seguidors de Jesús. I això, un de sentits de la meva vida. I això és el que transmet. I això m'ho crec. I creure no és creure el que m'han dit, sinó que és fer el que han de ser la meva cara, de fer-ho vida. Bueno, després procurar ser conseqüents amb aquesta fe, conseqüents, i procurar això, no? I després ser persones humanes, persones que demanen perdó, persones que mos equivocant, persones... Així, ser testimonis de Jesús. I, bueno, models, ja ho he dit, i jo crec que... Sí, jo crec que ja està, no? Bueno, això, que la vida et seria. I després que, bueno, i persones que pregam, no? Que pregam... És que ara mirava que m'he deixat. Ah, sí, lo de ser protagonistes, que deia Joana, que m'ha agradat. Els joves han de ser protagonistes. Nosaltres, si volem ser agents de pastoral vocacional, ajudant els joves a prendre en sèrio la seva vida, el primer de tot és que nosaltres hem de ser protagonistes de la nostra vida. Mireu, una persona que la seva vida no sabe a nada, no transmet res. I no és model de res. Nosaltres hem de ser models. Bueno, sé que això no resol res, el problema, tant que no resolem. Però tampoc no ho hem de pretendre resoldre tot. Tampoc no ho hem de pretendre resoldre tot. Hem d'acompanyar la vida, hem de confiar plenament. I Déu farà, també, i Déu farà, no? Després me queda dir breument una miqueta la pastoral vocacional que ofereix, no? Jo crec que ofereix especialment dues experiències, no? Una és l'experiència del seminari menor en família, que els seminaristes ja no estan intents, seministes menors, no? Aquí hi ha una sèrie de seminaristes majors, ja gent que està en el seminari major, que ja... De qualque manera se planteja molt seriosament, jo puc ser capellà, jo, el senyor m'està demanant que sigui capellà, i estudiant teologia i aquestes coses, bueno, i aquesta, que teniu una sèrie de seminaristes, però els menors són els lotets, no? Són els lotets que se plantegen què vols, senyor, de mi, no? Em procurant anar en serietat. És una experiència per als lots, perquè el seminari de moment no és mixto. És una llàstima perquè, no sé si ens haurem de pensar això, no? Perquè venen escoles, han vengut una sèrie d'escoles diocesanes en el seminari menor a fer una convivència i clar, els plantegem el seminari menor i les nines volen ser seminaristes menors. Clar, el seu seria que hi hagués també una experiència perquè les al·lotes poguessin plantejar-se, les nines poguessin plantejar-se això en sèrio. Lo dels nins també és una altra cosa que a vegades no li he donat importància. Perquè això, de com que els joves ja són, en els 30 anys encara són joves, doncs clar, els nins que han d'anar a saber. Els nins saben més de lo que vos pensau, de lo que mos pensam, molt més, molt més. Moltíssims de nins, a l'edat de primera comunió, és quan tenen un d'aquests moments importants, vocacionals. Molt. Clar, que Jesús els toca el cor. I això no és infantil, això és espiritual. I això és profund. El que passa és que després, a vegades no els acompanyem i no troben una continuació d'això, ni que seva, i a vegades ni en el nostre ambient, què passa? Que allò s'evapora. Però allò ha estat sèrio. Allò ha estat sèrio. I a vegades pots tornar a sortir, i a vegades no. Però bueno, allò dels nens és molt important, és superimportant, super. Com més petits, millor. Acompanyar-los, ajudar-los a conèixer Jesús. Perquè clar, després de l'edat del pavo, a veure què volen anar a menjar quan no en tenen ganes. Bonito, en els petits,
Pues els cuidam, els educam. Els demostrem a Jesús. Però més per allà, me refereix que 4 o 5 anys, eh? Ja. Bé, de lo del seminari menor, després a lo millor si hi ha preguntes, hi ha gent que això no ho entén, que ho demani, no? I després hi ha una altra plataforma, que és el grup Cafarnaum, que és això, no? Joves i al·lotes que se vulguin, ja majors d'edat, que vulguin plantejar-se en sèrio amb un grup, perquè la cadena Joan és claríssim, la gent jove necessita un grup, necessita un clima, però amb un grup i amb un acompanyament personal i molt en sèrio plantejar la vida que vols de mi, Jesús. I això és l'experiència, en sèrio, no? Mireu, me queden dir dues coses que se m'acord. Això d'anar en sèrio, crec que hem de part de la por, no? És a dir, primer de tot hem d'estimar, evident, però estimar vol dir anar en sèrio. I a part, quan de vegades els pares tenen pones joves i se queden sense dir les coses, anar en sèrio vol dir estones dir-li, així no, per aquí no. I si realment els estimam, això ho noten. I qualcú no ho pot entendre. Vos conto una experiència molt senzilla. Un jove de la nostra parròquia on estic ve i me diu, vull ser monitor d'esplai. Un al·lot genial. Genial, perquè tots els joves són genials. Que ve confirmació, que tal i qual, no? Però també està, fumo porros. I li vaig dir, mira, tio, Pepito, això és un nom que utilitz, no? Li dic, no, monitor, no, ni ho somies, ni ho somies. Sé que te fa molta il·lusió, sé que te fa moltes ganes d'estar sobre l'os, però així, no. Per tant, espavila. Si vols ser monitor, has de deixar això. I si no, no ho seràs, eh? Perquè això no va en l'Evangeli, això no va en l'educació, això no va en la persona humana, tu t'estàs deteriorant, per tant, espavila. Però tu has de model per aquest nis? De cap manera. Però així de clar. Bueno, pues, se'n va anar en la cova a baix les cames. Dient, però és que m'és igual, eh? Si això el va frustrar. Això era abans de Nadal. Ara un poc me diu, bueno, crec que deixaré les porres perquè veig que me fa il·lusió això, no? I veig que no vaig bé a la vida. Si jo l'hagués tolerat per allò de dir, bueno, però l'enganxarem i després junts i després el convencerem, aquest al·lot no hagués tingut una topada forta i no hagués plantejat deixar-se les porres. I a vegades, perquè, bueno, perquè així, el amigo, el cura amigo, el padre amigo, què amigo? O sigui, a mi ja entenen de col·legues que els fan bé a les seves cosetes. Nosaltres no els hem de fer bé a les seves cosetes. Això no els hem de dir, per aquí no. I si se'n va, que se'n vagi. Però a la manera que a vegades, bueno, doncs això jo crec que és així, no? Quan jo deia en el seminari, no, anem en sèrio, ho passam bé, eh? Perquè això d'anar en sèrio a vegades, perquè anar en sèrio vol dir que no jugam, que no... Evidentment, ho han de passar pipa. Hi ha d'haver un clima cuidor, però anar en sèrio va en sèrio. Anar en sèrio va en sèrio. Hi ha un seminarista menor que no vendrà a Santiago, a la trobada de Santiago europea, tal i qual, perquè no ha fet el que havia de fer, eh? Ja, Pepito. Però és que si no, en la por aquesta no educam, no formam, no ajudam a créixer en sèrio la vida. I després, la mateixa vida, has de donar cada galtada. I després mos podran dir si mateix, mos ja sou pogut avisar. I lo darrer que dic, perquè ja he dit moltes coses, a lo millor no m'has ordenades, però bé, és igual, agafeu lo que trobeu i a vivir. Però lo darrer és una altra cosa. Abans vos he dit que lo dels capellans i religioses, que la pastoral vocacional no és pescar, no és reclutar, això és evident. A més, qui va pescar, se li vol donar a fora, no? Sempre és important trobar les pesqueres, no? Però bé, però hi ha una cosa, i és que necessitem capellans. Això està clar, no? Això està clar. I el Senyor segur que en crida. El que passa és que un món on potser sempre necessitem, no? I necessitem religiosos i religioses, necessitem testimonis de Jesús, que realment la seva vida soni a Jesús i soni a Déu. O sigui, si he dit això, no és per dir, bueno, idò, mira, que cadascú trobi la seva vocació, no? A vegades
d'intentar això que després resulta que pareix que no és important. Necessitam, eh? Necessitam. I necessitam l'Eucaristia. I necessitam preveres. Això ho necessitam. A veure si trobam. I a veure si el Senyor t'hi crida, responen. Hi ha molta por, hi ha gent que se sent interpel·lada i de por. En aquests moments, eh? Avui, hi ha joves que donen una passa però tenen por. Un dels presents a la trobada de final de curs de l'arxiprestat de Llevant que vos feim arribar va qüestionar si l'experiència de marxa amb els joves a les Sitges de Sant Llorenç, exposada per en Josep Adrover, rector de la parròquia de Sant Pau de Manacor, no podia anar en contradicció amb el que s'havia dit. Na Joana Carmany i n'Antoni Vedell contestaren a la pregunta. Jo crec que mentre seguim tenint una pastoral fragmentada, no serem eficaços. És a dir, crec que és ben hora que l'Església atengui a la persona com a persona, dins dels seus distints moments de maduració personal. Per tant, mentre... Perquè, clar, aquesta fragmentació de sagraments existeix. Realment existeix i no ajuda en el seguiment de la persona en si. Perquè, clar, que un poc el que deia jo en el principi, que mos han trobat, que mos trobam, de que ha minvat molt el número de gent que se vulgui dedicar a perdre temps en els nens, en els joves, en els adults, en els matrimonis, i no podem atendre per tot. I se creen els buis de precomunió, postcomunió, preconfirmació, postconfirmació, parlant encara des d'aquesta forma tan fragmentada. Jo crec que és hora de que pensem en una pastoral més globalitzada, que atengui a la persona i que l'atengui a dins del seu procés personal, a dins de les seves distintes etapes i de maduració pastoral. Com s'ha de fer? No ho sé, podria ser un tema d'una altra taula redona, hauria de ser un tema diocesà, hauria de ser un tema de plantejament seriós, perquè clar, un poble que deia Antoni de ses edats, si és vera no hi ha edats o no hi ha, la joventut és molt elàstica, però clar, funcionant per edats, s'han de confirmar a tal edat, han de combrellar a tal edat, vull dir, això per exemple, un dels grans, jo crec que un sector de joves que està molt desatès i que fa molt d'anys i molt d'anys que està desatès són els preadolescents. I molt excusam perquè és una edat difícil, de que no volen res de lo que fins ara els han donat, de que després per fer-los les sessions de catequesis de confirmació, i aquí, com que és difícil, ningú se vol encarregar, etcètera, et setena edat desatesa. Vaja, el meu punt de vista, no? Els preadolescents són els grans, per jo, els grans oblidats. Perquè, clar, nosaltres sempre hem dit que la nostra delegació atén entre 16 i 30, per dir-ho de qualsevol manera, perquè està mandat així o marcat així, però, i perquè també no podem donar abasto a més, però, vull dir, s'ha d'atendre la persona molt més, d'una forma molt més global, evidentment. Bé, ja que tens la paraula, a veure si va en contradicció, lo de prendre molt la vida seriosament, amb aquesta experiència que s'ha fet en aquest arxiprestat de passar tot un vespre plegats, que és el que normalment fan ells. Jo hi veig dues coses. Una cosa és contingut i l'altra cosa són les formes. Ja està clar que ha d'anar lligat i no s'han de contradir. Però no podem oblidar que les formes per joves són importants. I jo crec que aquí hi ha una recerca molt important de cercar nous llenguatges, noves maneres de fer, noves activitats. Jo abans parlava amb una persona aquí de fora que nosaltres fa, bé, enguany ha estat la primera vegada que no hem fet Valor de Lluc, que era aquesta trobada que fèiem a principi de curs i tal. Doncs no l'hem feta perquè creiem que les formes han de canviar, que no ens poden deixar menjar per la rutina, perquè hem de cercar noves activitats, noves maneres de fer, noves maneres d'apropar-nos. Clar, per això no entra en contradicció, perquè crec que va ser una iniciativa de fer un plantejament seriós amb una cosa que ells normalment fan. És a dir, ells normalment se'n van de marxa tota la nit. Doncs el nostre plantejament és això que mateix feis, ho podeu fer d'una altra manera distinta.
i aquí fa un vot seriosament X coses. Doncs el grup, evidentment, no se creen les relacions de grup que se creen anant de marxa en Esquerraró. És que és impossible. És que és impossible. Clar, entren molts elements. Una forma distinta de relacionar-se amb el grup, una forma distinta de passar una nit pensant en coses que normalment no penses o fent coses que normalment no fas. En Pep, vos ha dit lo de que, bueno, que vàrem estar improvisant durant quasi tot el vespre, perquè clar, a cada hora doncs, mos els ponien d'una manera o d'una altra, però parlant en plata, a les dues resàvem d'una manera juvenil, que molta gent més gran o més adulta no li hagués dit resar, bueno, evidentment, però a les dues resàvem i a les cinc ballàvem. Mira, són dues maneres, jo crec que distintes, de fer una mateixa cosa, que era reunir-nos en nom de Jesús. Per tant, crec que una cosa és contingut, que jo crec que va en la línia que ha dit en Toni, però les formes han de canviar. Les formes han de canviar. I hem de cercar noves maneres de costar-nos en els joves. I moltes de vegades serà utilitzant formes seves, del seu món, però amb un altre contingut, totalment distint. Clar, per jo no entro en contradicció, per ventura entre ells són jo la que vaig errada, però per jo crec que estaria així. Sí. Bueno, jo... No vaig a ser. Jo diria d'això, no? Aquesta mateixa... I la mateixa pregunta de lo de la seriedat, no? I lo de... Lo que usted decía, no? És que esto me gusta, tal i qual, no? Bueno, jo crec que una cosa no està tan variada com l'altra, perquè, clar, el tema no és o sí això o no això, no? Bueno, és a dir, primer de tot, la vida, quan dient que la vida ha d'anar en sèrio, això no vol dir privar molts desguts, també, no? I, a més, que, bueno, que també és important, no?, tenir en compte això. Però, també la vida s'encarrega de recordar-nos que, tanmateix, en la vida no faig el que m'agrada, sempre, i que estones, no? És a dir, després, ja me fa gràcia que a vegades pues, els joves de l'escola volen anar vestir d'aquella manera amb piercing i tal, i els professors tenen un debat, però després resulta que cap bravo ja s'encarreguen de dir-los piercings no, i per fer de caixer o de caixera cap bravo no. I que sa vida després s'encarrega de recordar-los que tant el desgust, estones, no pot anar amb bat. Per tant, sí. Però a nosaltres qualque vegada també els ho hem de dir, no només els hem de dir, qualque vegada els hem de dir, ei, ara te toca fer el llit, ara te toca fer això. Clar, i ara te toca anar a escola. I punta, no? En aquest sentit, lo dels nos, dit sis, vida en sèrio, però també en gust. Després, la vida en sèrio, li es poden transmetre la vida en sèrio quan nosaltres la mos prenim en sèrio, però anar en sèrio no és en rigidesa, és en amor. És que realment mos importi la seva vida i això els hem d'anar a entendre. Després, quan ells entenguin que si la vida mos importa, després podrem ser tot l'exigència que vulguem. Perquè en tres mes els atremarem, és que tu m'importes, val? Però jo també m'ho he de prendre en sèrio i després també, per aprendre a el que no sé qui deia, és que hem d'aprendre a ser pares, hem d'aprendre a ser educadors, hem d'aprendre això, n'hem d'aprendre tots. I també mos hem d'escoltar molt, perquè no en sabem, i hem de dir, bueno, anem. I hem d'adquirir. Aposta el joc dels pares m'apareix superinteressant quan deies això, perquè ningú en sap. I això no se n'aprèn a l'escola, se n'aprèn a la vida. De ser pares i de ser educadors i tot el que sigui. I això, per això és molt important l'equip. Un educador no funciona mai tot sol, un pare no funciona mai tot sol. Aposta és important anar junts. La parella, l'equip de catequistes, el que sigui, no? I jo crec que hi ha una cosa importantíssima, i és, a vegades, asseure-nos per parlar de les dificultats que tenim. I jo, per exemple, en el seminari menor, amb la propaganda, però nostre, en el seminari menor, com que tenim un seminari en família, com que estem convençuts de que els pares són els primers formadors de qualsevol creixement vocacional, ens reunim a vegades els pares perquè, no per fer un rotllo, sinó per parlar de les dificultats que tenim de tenir un adolescent a casa. I uns aprenem dels altres, de les dificultats, de com ho feim, i això jo crec que és important. És important això. El que passa és que a vegades no tenim temps per això, però això és
important. I després, bueno, lo de la contradicció, en la seva llena de marxa, jo crec que en Joan ho ha dit, no? És a dir, lo import... també, molts hem de costar el seu llenguatge, com el bon Jesús en la samaritana, que aquella dona pues, va parlar de la set per dir-li, però tu de què tens set? Pues és un poc això, no? Després també, pues, jo aplaudeix la iniciativa aquesta perquè se trata de ser creatius i una vegada no sap què ha de fer. Bueno, i si no va sortir del tot bé, pues ho perfeccionam. Però no, si intereses, acostar-nos a ells. I després per treure-los. Ara, una cosa sí, mai enganar-los. Amb això són cruels, eh? Quan se senten enganats, fatal. Què vull dir enganats? No els podem convidar, però això no va ser escàs, me sembla, perquè jo era justament a la reunió de revisió. No va ser gens escàs. Però sí que és clar. Jo, de la contradicció, jo crec que no hi ha contradicció, però no podem enganar. Què vull dir? No els podem convidar a venir de marxa i després dir, i ara vos parlarem del bon Jesús, perquè aquí fugen, eh? No. No els enganem, eh? Aquí som qui som. I en el Barça, nascut del Barça, no els parlen del Madrid. I parlar vol dir no de transmetre en l'experiència del Madrid. Quan dic enganar, vull dir que hem de saber on van. Després, les formes super, tal i qual, no? Però no anàvem a l'escarreró i després a l'escarreró farem una volta i anirem a l'església a resar. No. Hem de saber que van a resar, no? Perquè si no, amb això no ho perdonen, no? Això és molt... I després, el dels sagraments, ja cap. El dels sagraments, jo simplement dic una cosa, no? Jo crec que, a vegades, bé, les nostres iglesies estan buides de joves. No van a missa. Això és així, no van a missa. I no tenim cap problema per anar-hi. Però no serà que mos ho hem dit massa vegades, això de que ser cristià no és només anar a missa. Això ho hem repetit per pa i per sal. I d'això, aquesta frase, com la frase aquesta que vos deia, ah, és que són joves, aquestes frases amaguen tota una manera d'entendre les coses, això s'ha transmet. I com que és més còmode, és evident que ser cristià no només anar a missa. Però anar a missa és important. Nosaltres transmetem realment el convenciment de que l'Eucaristia és superimportant i s'entrega de Jesús. Però amb aquestes frases és molt perillós, perquè després els joves agafen lo còmode, no? I, bueno, ja està. Amb aquestes paraules d'en Toni Vedell, de la Delegació de Pastoral Vocacional, va finalitzar la trobada de final de curs de l'Arxiprestat de Llevant i finalitza també el nostre programa d'avui de Sal i Llum. Fins la setmana que ve.